Sergeu, bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts a la tertúlia de la Rambla de Pedralbes Televisió i Ràdio Vilafranca. Avui amb doble ració. Primer farem la tertúlia aquí a la Rambla Sant Francesc, la tertúlia futbolera, com cada dilluns. Josep Maria, hola, com estàs? Bon dia. Bon dia. Fèlix, Òscar. Bon dia. I després empalmarem, farem un moment de descans per desinfectar tot el plató, etc. I després empalmarem, anem a Rambla Nostra Senyora, per parlar de política, dels resultats electorals d'ahir, Catela. Comencem per això parlant de futbol. No, millor dit. Josep Maria, Òscar, Fèlix, comencem parlant de bàsquet. Ara. Final de Copa del Rei. Pensava que t'ho deixaves. No fotem, que avui és un dia... Però de què? De la final o del primer partit? De què hem de parlar? De quin partit primer? 88-73. Sí, sí. Del primer partit, que si es pita la falta aquella... Quina falta? No guanyeu la Copa. On te veus tu? Ja ho saps tu bé. Quina falta? Però si totes les faltes de pregunta els de Màlaga a veure com estan. És molt lluny, Màlaga. Màlaga és molt lluny. Pregunta. Ho tinc més a prop de Madrid, jo. Victòria. Quina repassada, nano. Victòria de Màlaga. És que no hi venim ni emoció. No res. Ni emoció. Jo vaig venir... Per això preguntatge el primer o l'últim. Perquè l'últim... Jo vaig venir cap aquí i estava, no sé si estava en el segon quart, allò que guanyava ja el Barça... I allò que pensa, bé, el típic del bàsquet... Tot el partit. El típic del bàsquet que al final, el quart estarem apretats. I veig que anaven passant... No, sí, si no hi ha partit... El Barça normalment sempre té aquell quart que falla i no... El Madrid va arribar molt just i a part, abans de començar, em sembla que es va relacionar també el Rudi. Sí, tot el que tu diguis, però si tu arribes just... Està caducat. El Llull ja pots començar a agafar també. Sí, tot. Ara tots. Tots ja més acabats com a Xina. No hi va haver partit. Són grans, això sí, es porta molt bé, està claríssim. En bàsquet, la veritat és que aquest any sí que ja fa bona pinta el tema. Ja tocava, no? Ja tocava, perquè ja fa uns anys que els... Els que són molt del bàsquet em diuen, no, aquest any, ja fa uns anys que diuen, aquest any. Sí, i després veus que res. En canvi, aquest any la cosa ja fa bona pinta, amb el Jessica Vicious, és un tio amb molt de caràcter. A canviar l'entrenador els ha fet canviar. Ja s'ha fet canviar. I la mentalitat. I a part té bons jugadors. Això és la clau. Té jugadors resolutius, potents. I tu no veus la manera que defensen i van ara. Ara van com un equip. Abans no ho feien, això. Sí, ara van... Abans només tenies bons jugadors. I ara van com un equip. Defensivament fenòmens tots, vull dir, lluiten, vull dir, és una cosa que no estàs acostumat al Barça. I tot és l'entrenador més vell, ja veus, l'entrenador ja et dona una empenta de caldeu, et fot unes bronques allà. És com el Simeone de l'Atlètic de Madrid. Escolteu, a mi aquests entrenadors són els que em transmeten, tu, tios, allò amb caràcter. Hi ha un altre tema que em va indignar moltíssim. Ho dic en general, no ara centrat en el Barça, però és que ja va ser una mica ja la gota, ja. El gol anul·lat, però insisteixo, que si l'aixella, però això què és? Però això, oblidem que fos a favor del Barça, és igual. No. O sigui, el VAR i els que hi han analitzant el VAR, que són àrbitres que sabran molt del reglament, però de futbol en tenen ni idea, històricament això és així. El Cruyff ja deia, si seran dolents, que quan veuen... Hi havia el Sergi Albert, recordes? Ja fa molts anys, que anava allà a les jugades, i les veia i s'equivocava. Diu, si seran dolents, que després... Ho miren per la tele i s'equivoquen. I ara només els hi faltava el VAR. Que si l'aixell... Tu vas veure? Però és que allò és increïble. O sigui, el gol aquell que anula, el gol que ens ha donat el segon pel dol, és increïble. Però ara oblidem les samarretes. No, hi va haver un partit... Jo estava veient el partit també, no sé quin partit va ser. No, sí, exacte. Ahir al Madrid, li anulen un gol al Madrid per tenir un peu així al darrere. Què dius? Insisteixo. A Holanda fan dues línies i diuen si hi ha 5 o 10 centímetres no passa res. És que hi ha una variació. No, però a la Federació Holandesa ha detectat que hi ha una oscil·lació. Escolta, a la línia, estàs en línia de tota la vida. Saps quan dèiem? Estàs en línia, en futbol, estàs en línia. Doncs aquestes coses imperceptibles és línia. Bueno, però és que al final el VAR és quan para, també, que també ve d'aquella mil·lèsima de segon que te'l tingui. No, a mi, de veritat, que... O sigui, bastant... La línia, si vols, també la pots fer, que també és cap aquí, eh? No, però és que la paris una mil·lèsima de segon. És...
Estan despersonalitzant, o sigui, el futbol li estan traient tota l'essència. Vull dir, alguna cosa s'haurà de fer, és evident que la tecnologia és un progrés, això és obvi, i que per determinades circumstàncies és important. El futbol és un reglament molt interpretatiu i això és molt complicat. Una cosa és quan la pilota entra o no entra, però quan hem de començar a analitzar, i passa el que passa, no? I per què unes les reinterpretem, unes altres no? A més, aquella jugada la van ensenyar amb una toma molt estranya, sí. Allò que ja et fa dubtar. Vull dir, a mi... És aquest que fora de jocs, aquest ocell, no, és que no venen a cuento, això. Dit-te la qual això cosa. Això del peu i el braç. Ara l'aixella, tu, l'aixella, per favor. Dit-te la qual cosa. Les sensacions, parlem també del Madrid, però les sensacions del Barça, home, les sensacions doncs, són dintre del que hi ha, i amb aquell forat al mig dels centrals, que això és... home, les sensacions són bones. O sigui, arribem al partit, que és el PSG, amb un Messi en estat de gràcia, que això ja és el millor és el que podríem esperar, amb un Dembélé, que jo crec que demà farà un partidàs, ho vull creure. Ja ho veurem. Ho vull creure. És a dir, home, a mi em costa poquet animar-me amb el Barça, la veritat. Ara. Sí, sí. Aquella por que teníem nosaltres, ara potser la tiren ells. Home, ara, ell sense el Neymar, i jo vaig veure un rato el PSG l'altre dia, i, ojo, res de l'altra manera. No fotem, El Nice és el 14è sí. De la Lliga Francesa. Sí, bueno, però va jugar amb tots els suplents. Sí, però jo vaig veure un rato aquest del Nice. Suplents, qui li faltava? Jo, no sé, jo vaig sentir a la tele que havia jugat amb quasi ben tots els suplents. El Di Maria no pot jugar. I el Neymar no pensis. El PSG també té bases. Bueno, per això. O sigui que... I a més, jo ja el més fort és que ja comencen a calentar i es veu que van sortint de l'entrenament. Ja van comencen això, ja dic jo, buf. Ja està. El PSG, que és sí. Tenia 100 d'aquells de l'ultradreta, que eren puta barba. Aquest ja està ja calentant, aquest ja veuràs. Ja està tot dit. L'avantatge que hi ha ara, que n'hi ha públic, el dia que anem allà no hi ha públic. Sí, el factor camp aquí és el... Així com en una circumstància de sentir-hi el factor camp, nosaltres, el segon partit a casa és molt important, sí. Etcètera. En aquest cas, queda anul·lat. No, sí. Queda anul·lat. El problema són 180 minuts. 180 minuts amb un equip... com el PSG, perquè, clar, Neymar i Di Maria, que són dues baixes importantíssimes, no jugaran aquí. Allà potser sí, saps? El Neymar tampoc arribarà. Doncs, però vull dir que... I nosaltres, 180 minuts serà dur. I sobretot depèn de no cometre errors, és que és evident. I clar, quan veus, sobretot a mi, el que em preocupa més, deixant a banda les nostres carències, etc. La defensa. La part de darrere. Perquè davant tu pots tenir opcions i pots marcar-les. Sí. O sigui, no som aquells equip killer que la que tens la converteixes, que això a la Champions és fonamental, però sí que pots tenir opcions i pots marcar gols, clar. Però ells, el que passa és que ells, amb molt poqueta cosa, ells i qualsevol equip que juga amb nosaltres, amb molt poqueta cosa, et pot marcar perquè tens aquell forat al mig terrible. Fèlix, al Madrid, bueno, com ho vas veure? El Madrid, jo és més del mateix. València, molt, un rival molt fluixet. Molt fluixet. Molt fluixet. Però, bueno, sí que és veritat que ahir es van veure coses, però, bueno, es veuen coses avui i demà estem igual. Però, bueno... I el partit, des de la teva perspectiva, l'eliminatori amb el PSG, el partit de demà, anem, perquè jo penso que si hi hagués partit a partit, demà... Demà tenim el Barça-PSG i després tenim el Leipzig-Liverpool, que el Liverpool està molt tocat. Ostres, el Liverpool està molt tocat. Tots els equips que estaven l'any passat una miqueta bé, tots han deixat. El Liverpool, el tema dels centrals també, el tema dels centrals els està castigant molt. Se li va lesionar el de Llonses. Tots dos, el Joe Gómez i el Van Dijk, i això els ha deixat. És que juguen amb dos migcampistes de centrals, tu. Sí, sí. Sí, i a part al davant es veu que no... El Henderson i el Fabinho, allà. Vull dir que el Liverpool el veig tocat, eh? Juga contra el Leipzig i després dimecres tenim Porto-Juventus i Sevilla-Dortmund. I la setmana que ve tenim el Lazio-Bayern, l'any de Madrid-Chelsea, Bayern-City, Borussia-Mönchengladbach, el 76, tu recordes aquell Borussia amb Netzer, amb Stiliger, amb Simonsen... amb Heinkens, era un equip, Bonhof, era un dels millors equips que hi havia a Europa. Contra el City, que el City és potser
el que està més en forma actualment. Sembla, que de la grella que tenim. Després, quan juguen la Champions, els agafa... Això és el que anava a dir. Que, quan surten de... Sí, de la seva... Champions i es fan petitons, però, sí. però home. Bueno. I a l'Atlanta, i a l'Atalanta, Madrid, que aquí tenim... Jo, esperances, aquí tinc, també. Josep Maria, jo tinc esperances. Sí. De la manera que està en el Madrid, ara... Les mateixes que tinc jo demà. Sí. I no n'hi ha més. I no oblidem una cosa, que dimecres juguen el Levante Atlético. Levante Atlético de Madrid. Atlético de Madrid. Partit dos que té l'Atlético. Sí. Per tant... Però el Llevant va perdre a casa amb el... Va perdre al final. Sí. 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 El tema de les eleccions. Sí, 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 sí. Va perdre 0-1. Bé, doncs més, més necessitat que estarà, Josep Maria. Sí, sí, bueno, a veure. Perquè l'Atlético ara és quan ha de perdre punts, ara que té baixes, ara... L'altre dia contra el Granada, llàstima. Però veus, aquí està, que, sí, el que parlàvem la setmana passada. Aquest partit l'any passat es perdia. I aquest any es està guanyant. Sí, però en canvi el Celta, tu... Va, sí, bueno. Saps? Sí, bueno. No, sí, bueno, però allà, clar, però allà tornem amb el mateix. Quanta baixa tenia l'Atleti de Madrid? Sí, sí. No, no. Amb, entre el Covid i algun lesionat... Luis Suárez, que els fa els gols aquest any. No. És la diferència. No, ahir no, no, però vull dir... Sí, home. Sense, si el Suárez el tinguéssim nosaltres, seríem líders. I ells estarien els quarts, segurament. Això segur. Amb els gols que els he fet, sí. Escolteu, si em permeteu. Jo, davant... Digues, digues. La Copa del Rei, què? Contra el Sevilla. Aquí és el que, estava dient. A mi... Ara venia això que tu... Tant, el Sevilla... És que jo no li vaig veure tant. Bueno, sí. Vam ser nosaltres que vam ser el d'allò. Però sí, a la que jugueu... Que no fotem tu. A la que jugueu amb un equip una mica amb cara i ulls... Perquè aquí esteu guanyant. Tots els gols que ens fan. Aquí esteu guanyant. Mira tots els gols que ens fan. No, si no, si no, ja no defensius i jugades que, de miscant que perdem pilotes. El Koundé. És que fem ens fot uns gols. El Koundé. Bueno, sí, clar, el Koundé aquell... No, aquest Koundé... Jo no sé, Koundé, Araujo, és la parella central que hauríem de tenir la temporada que ve. Ho tinc claríssim. Em sembla que aquest ja està fitxat. Aquest ja ens el prendran. Però Koundé, Araujo, és la parella central. Però Koundé semblava Maradona l'altre dia, tu. Davant d'un Titi, segons la Maradona. És que és el que diem. I el gol que ens fa l'Alavés ahir, o dissabte, la perli i l'aix és fallo. Sí. Però l'Umtiti, vam quedar de rodes allà. Estic d'acord. No és per centrar... És que l'Umtiti no pot jugar. És que és el que dius tu. D'acord que el xaval s'equivoca amb la passada, però després ja tens per rectificar-ho, allò. Allò, un central potent, ràpid i expeditiu... L'Araujo no ens fan aquell gol. Estic totalment d'acord. Escolteu, jo davant... I si no fos el Mendies al darrere, amb l'Englet, ara en parlarem de quins centrals hem de jugar. Ara en parlarem. Jo, davant de situacions en moments com aquests, davant de partits tan transcendents, d'aquells partits que dius és que potser pareixo ni mirar-los, perquè et superen, haig de consultar el meu analista de capçalera. De l'únic que me'n refio, és de l'Àlex Dalmas, de l'únic, perquè els altres, hi ha molt analista de boquilla que no ha jugat a futbol en sa vida, tu. I dius, però si tu no has tocat una pilota mai, com pots començar a dir com hem de jugar i analitzar? L'Àlex Dalmas ha jugat a futbol i en sap una estona. Àlex Dalmas, molt bon dia, moltes gràcies per atendre'ns. En quin equip jugarem demà? Bé, hi han diferents aspectes. El primer de tot, i pot semblar una cosa molt simple, però és tenir la pilota. No és aquest. Estem davant dos equips. No és aquest. Hi ha equips que disfruten de tenir la pilota. Aquests són els equips normalment que tiren molt dels contragols. Hi ha equips que, més o menys, doncs, no els importa ni un estat ni l'altre, i altres equips que, com el Barça, necessiten... D'aquí un petit error, tornem-hi, no passa res. Tornem-hi. Àlex Dalmas, molt bon dia. En quin equip jugarem demà? Defensa? Crec que dependrà molt de l'estat de Dest, però si Dest està bé, jo crec que l'equip està bastant definit. Seríem Dest a la dreta, amb Jordi Alba a l'esquerra. Crec que la parella central serà per Mínguez a l'Inglet. I després del mig del camp en endavant, jo crec que tots faríem el mateix equip, no? Amb Busquets, amb De Jong, amb Pedri, amb Dembélé obert a banda dreta, Messi i amb Griezmann a l'esquerra. Crec que aquest serà l'equip. A no ser que el dia a dia, ja sabeu que a vegades doncs, hi ha coses en els entrenaments que se'ns escapen i que puguin dir que Dest encara no està per competir els 90 minuts. Però a priori per mi aquest serà l'equip. Em faria molt estrany que Koeman li donés la responsabilitat de marcar a Kylian Mbappé, que acabarà per banda esquerra, a Mingueza. Per tant, això és el que em fa inclinar que serà Dest i està bé el que jugarà a la dreta. I la segona pregunta que li fem a l'Àlex Dalmas és quines són les claus del partit de demà?
Àlex, quines són? Igualment, al contrari, una abraçada a vosaltres i gràcies. Bé, espero que demà juguem una mica millor de com ens estan sortint les connexions amb l'Àlex Dalmas, eh? Perquè si no, ho tenim claríssim. La podem recuperar, aquesta connexió, ja va bé, ja va Carles, bé. Tranquil. A veure si podem recuperar l'anàlisi. Mingueza, mentre ho mirem, a veure, Mingueza Lenglet. Parelles centrals, en diu el Dalmas. Com ho veieu vosaltres? Que he dit jo abans, si no tu has dit, anaves per aquí. Perquè tenim clar que n'hi ha... Tenim clar que n'hi ha Araujo. Sí, un moment, Carles. Doncs bueno, tinc-me l'apunt, que ja hi anirem després. No diuen que arriba Piqué? No, Piqué no arribarà. Vol arribar, jo però... Jo no ho sé. S'està forçant per arribar, no sé si arribarà o no arribarà. Millor, vist l'1 d'ahir, millor que no, eh? Veig el que li va passar al Carvajal. Jo sempre he sigut partidari de, si ahir, surts d'una lesió llarga, forçar per un partit així. No, totalment d'acord. Mira el que va passar amb el Carvajal. No. O sigui, Araujo sí que em sap molt de greu. Per mi Araujo era fonamental. O sigui, si hi havia alguns jugadors, Messi, Ter Stegen, Araujo. Però també diuen que t'ha forçat. Però escolta'm. Si vol fer jugar, jugarà infiltrat. Mira, i el tema Araujo... Perquè no, home, jo... I el turmell... Una infiltració al turmell, mira, encara. Depèn de com sigui, sí, de quin grau sigui, sí. Una infiltració al turmell pot aguantar. Sí. Però, Piqué, per despatxar, per semblar, ja sabré, i un Titi ja seria el colmo. Doncs... Si algú no pot jugar, és un Titi, eh? Doncs... No, a mi em preocupa... Doncs... Que no li passi pel cap posar un Titi. Estem d'acord o no? Sí, sí. Perquè... I De Jong? No, De Jong no pot jugar a central. De Jong no pot jugar a central. Per força millor el cap. Exacte. De Jong l'has de dir. Però el Koeman hi confia bastant. Jo crec que De Jong no pot jugar al mig del camp. Perdona, no pot jugar a central, perquè no és central. I a més a més, com el que diu Josep Maria, el necessitem al mig del camp. Jo crec que Mingueza, l'Englet, que... Home, sí que has de tremolar una mica. Per cert, Mingueza, que està rendint molt bé, està complint com ha de complir, d'acord? Té les seves carències, evident, és central, estem fent jugar a lateral, escolta'm. I per mi és impecable la seva actitud, un jugador de club claríssim. Sí. I l'Englet és l'Englet. Home, és una parella de centrals, allò que diem, que pot ser la diferència. Com la que tenen ells, eh? A veure si ara tenim a punt les claus que ens dona l'Àlex Dalmas. És una anàlisi molt interessant. Bé, hi ha diferents aspectes. El primer de tot, i pot semblar una cosa molt simple, però és tenir la pilota. Estem davant dos equips, hi ha equips que disfruten sense tenir la pilota, aquests són els equips normalment que tiren molt dels contracops, hi ha equips que més o menys doncs, no els importa ni un estat ni l'altre, hi ha altres equips que, com el Barça, necessiten tenir la pilota per ser forts. El PSG és un equip d'aquests, és a dir, pateix molt sense pilota, però molt. És a dir, si el Barça aconsegueix tenir la possessió, trobarà els espais i trobarà les ocasions, segur, això és així. És a dir, el PSG d'aquesta temporada ha tingut molts dubtes, ha perdut 7 partits i en 4 d'aquests 7 partits la seva possessió de pilota ha estat per sota del que és habitual en ells. Amb això ja està tot dit, és a dir, és un equip que pateix moltíssim. Després, òbviament, el Barça per mi té millor joc en aquest moment. Fixeu-vos que ha canviat molt des del moment del sorteig, eh? Té millor joc perquè el PSG té probablement les seves dues baixes més importants, que són Neymar i també Di Maria. Di Maria és un jugador capital, més que Mbappé, m'atreviria a dir. Per tant, això iguala molt el joc. Per mi el Barça està per sobre en joc. Però li falta el que li ha faltat aquesta temporada, no? Que és consistència defensiva i materialitzar les ocasions. Si el Barça aconsegueix... Mira, amb les ocasions jo crec que el Barça acabarà entrant. Acabarà materialitzant alguna de les que les tingui, però ha de ser molt consistent defensivament. I dins de la consistència defensiva hi ha un aspecte que em té realment preocupat, que és la manera en com el Barça pugui encaixar els contracops del Paris Saint-Germain. És probablement l'equip més potent d'Europa en contracops. Ho és amb Neymar, amb Di Maria i amb Mbappé, però també sense aquests dos ho és. És un equip que l'altre dia vaig estar revisant estadístiques i el 29% dels contracops que fa el Paris Saint-Germain acaben amb tir a porteria. Això és elevadíssim. Vol dir que això és una de les coses que haurà de vigilar el Barça. I què ha de fer per fer-ho? Vigilàncies defensives molt acurades. Haurà de tancar amb tres al darrere. No pot ser que tanqui amb dos centrals. I, per tant, per mi aquestes són les claus. I després l'última, per anar ràpid, Joan, jo et diria aprofitar la zona entre línies on hi haurà Messi. És un equip que segurament jugarà amb Leandro Paredes i Gay, o Leandro Paredes, Gay i Berratti, si em posa tres, però en aquesta zona del camp és molt dèbil. Té una defensa molt dèbil. No salten a la pressió i quan salten ho fan descoordinadament. És a dir, el Barça ha de tenir obsessió per connectar
amb Messi en aquesta zona entre línies. A més, quin és el punt a favor del Barça? Que arriba en el moment més decisiu de la temporada, en el millor estat de forma del seu jugador més resolutiu, que és Messi, i això ho ha d'aprofitar. Doncs aquesta era l'anàlisi. Moltíssimes gràcies, Àlex Dalmas, del nostre analista, del meu analista de capçalera, l'Àlex Dalmas, en aquesta connexió una mica accidentada, però que finalment hem pogut escoltar. Bàsicament, estic totalment d'acord amb ella. Si el Barça ha de tenir la pilota, això és evident, punt número 1. El PSG sense pilota pateix molt, el PSG defensivament té molts problemes, i sobretot vigilar el contracop. Les pèrdues de pilota nostres han de ser... O sigui, hem d'acabar jugades, eh? Allò que es diu, acabar jugades. O sigui, encara que sigui la tercera graderia. Exactament, o sigui, encara que sigui la tercera graderia. Hem d'acabar jugades i després el factor Messi, evidentment. O sigui, no és el mateix jugar aquest partit amb un Messi, doncs que allò que va... Encara. Amb un Messi, com que ara està en aquell estat de gràcia, que xutem des d'on xutem, va dins. Això és molt important. Xutem com xuta ell. No, clar, els altres per xutar de fora l'àrea, no sé què esperen. Josep Maria, em feia la primera persona pensant en el Messi, diguéssim, que xuti d'on xuti. Però això l'únic que xuta, jo el Dijon, quan jugava a Holanda, xutava de fora l'àrea, ara no xuta ni Déu, no com aquell que diu, tothom l'està passant, el Pedri mateix té moltes jugades per xutar, i fa la jugada, però xuta tu que estàs allà, hi ha moments que tens un espai de fora l'àrea, en cap, però em sembla que el Pedri... Deixa-li fer alguna cosa mig malament amb el Pedri. Sí, no. Que tu l'altre ho fa molt bé. No, el de més de... Estic d'acord, és una de les coses... És una de les coses que ha de polir. I és un jugador que té 18 anys i que les polirà. I el Pedri d'aquí 3 anys... No, però és veritat, ho deia a vegades. Però clar, és el que diu l'Òscar. O sigui, estic d'acord amb tots dos, eh? És veritat que el Pedri, una de les coses que ha de polir és aquesta definició final, i això ho polirà, ho anirà polint, perquè aquest tio, és que és un tio que dius, aquest d'aquí 3 anys, el que farà aquest home, d'aquí 3 anys. I ara té el més essencial, que és el cap, la manera que té de sortir de situacions complicades, tant és que estigui a la seva àrea, com al mig del camp, com al davant. Un jugador extraordinari. Què és el que més us preocupa de demà? A mi la defensa, està clar. O del partit, sí, però detalls del partit, allò que dèiem, no? El fet que tu portis el control del joc, pots portar el control del joc, però que en una jugada un contraatac, patapam. Les pèrdues de mig camp, les pèrdues de mig camp són les que fa més por. A mi sí, vull dir... És una manera de protegir, de protegir la defensa. Fan por perquè tens la defensa que tens, a més a més. Correcte. O sigui, per això et fan por, perquè abans mira... I al mig camp es pots posar... Busquets, Pedri i Dijon, vull dir, són els tres que han de jugar a mig camp. Sí, exacte, de l'equip. No cal que busquis remers, no tenim remers per posar al mig camp. L'equip que ens deia del Mas, ell deia Dest, perquè és un tio ràpid, perquè el tema Mbappé, aquí, cada vegada que tingui la pilota, és per fer així. Mbappé és un d'aquells jugadors que s'hauria de marcar més amb ajudes. No, està clar. Amb ajudes, no deixar un sol allà, no sé, amb ajudes. Dest, Alba als laterals, Mingueza, Lenglet al centre de la defensa i després Busquets, De Jong, Pedri, Griezmann, Dembélé, Messi. Digues, Joan Maria. No, que no se li correixi posar amb el Trincau, que ara fa dos dies que fa gols, i el Koeman se li il·lumini i digui que aquest paio juga bé i em foti el Trincau d'extrem. Després sí que potser apaga i vamos. Tu fixa-t'hi que ara Messi, quan aixeca el cap, en qui busca? Dembélé. Ho té claríssim. A més, jugues contra el Paris Saint-Germain. Ho té claríssim. I amb el que corre ell, Can Gran, si et defensen al davant, pilotes llargues, és que més d'un partidor al Barça, si tinguessis el Dembélé, pilotes llargues només de tirar pilotes llargues i els altres d'ajudar. Vull dir, és que és tan fàcil com això. Totalment d'acord. I a mi m'està... Amb Can Gran. Sí. I a mi m'espais. M'està agradant moltíssim l'actitud que està tenint Messi aquests partits. Aquesta actitud que el veus que en seguida va animar, que el veus pendent de tot, quan abraça... No, són detalls, són aquells detalls, Joan Maria, que... De Messi, d'equip, perquè quan va fer el gol al Griezmann també, o sigui... Però amb ell el veus molt... A dintre el vestidor algú ha canviat. Molt connectat. Algú ha canviat. Home, aquestes situacions... El que està clar és el que parlàvem, fixeu-vos, del setembre, quan van fer el sorteig, que tothom deia, uf, ens ha tocat el París... Mira, i arribes aquí i a canviar perquè demà, per molt que diguem, té opcions. Mira, això que dius està molt ben vist, això. Quan va tocar el sorteig, jo deia zero. Que pot passar que demà juguis bastant bé, patapam, te la clavin i després te la tornin a clavar i te la tornin a clavar, eh? Pot passar, No ens enganyem. No seria una gran sorpresa. Però no és el mateix com es va tocar, que era setembre, on estem ara. Em passa molts mesos que has d'esperar el que passa
ja has arribat on hem arribat, que nosaltres potser estem més bé que ells, potser, i ara estan acollonits ells, més que nosaltres, potser. Eh? Oh, perquè això és veritat, eh? Perquè ells, ells no estan gens bé. I Pochettino, jo no dic d'aquí un temps, pugui acabar de modelar el seu equip. Però actualment té uns jugadors que no són per jugar el que ell vol jugar. No, i aquí s'està provocant una situació... Koeman quant de temps ha necessitat per té molts problemes allà a la Lliga francesa. Les coses, pues, i encara s'ho està pensant, encara li costa, o Koeman encara... Però bueno, ara més o menys l'aficionat i tothom saps... La gent que tens, el i saps, titular. Els titulars, vull dir, que no hi ha més volta. De l'11 titular és el que és, però sí que és veritat que el PSG és un equip també amb molts dubtes, i això també ho hem d'aprofitar, i és el que dius tu, ells tampoc no estan gens tranquils, i quan veuen Messi en aquest estat de forma... No, ara mateix no. Ha canviat una mica. Sí, ha canviat la truita. Ha canviat alguna cosa, perquè... O sigui, si més no, tenint en compte les nostres limitacions i les nostres carències, i és veritat, a la que juguem amb un equip una mica amb cari i ulls, al final, doncs, escolta'm, acabem claudicant, això és així, però... Sí que és veritat que l'afrontes aquest partit de demà, fa un parell de setmanes, fa tres setmanes, quan es va tocar el sorteig, des d'aquí no hi ha res a fer, sí que l'afrontes, home, amb l'esperit que ha de tenir el Barça, tenint en compte de la situació que estem, que tenim... I el que va fer l'altre dia contra l'Alavés, per mi també, el Koeman, totes les rotacions que va fer. Ha fet tot un equip... Això és bàsic. Pensant aquest partit, jo ho vaig trobar bé. I encara vaig pensar més, com vam fer el 3-1, va estar aguantant un mes allà. Sí, exacte. Jo també ho vaig pensar. Jo pensava, estàs 3-1. No et fotran un gol. Hosti, estic totalment d'acord. El Messi es dosifica, ell. Però no és un tema de dosificar, és una jugada que passa al xoc. Que passa al xoc. Home, jo estic d'acord amb ell. Que ho estava mirant, dic... Mira el que va passar amb el Neymar. No, exactament. Jugant contra un segon... A l'últim minut, el temps de descompte gairebé. És que et poden fotre mal a l'últim segon, vull dir, una jugada tonta. No, estic totalment d'acord amb tu. Jo més pensava, estàs aquí amb 3-1, o amb 4-1. No, i quan va treure, esclar, estem en aquella situació que a la mínima, quan va treure Dembélé, vaig pensar, ara Dembélé ha de jugar d'aquests 10 minuts per fer una carrera que no ve, una carrera que... Per estirar les cames. Exacte. Això compta, encara que te n'enriquis, tornar a agafar l'atenció al partit, no està 10 dies sense jugar o coses d'aquestes. No sé, saps què passa, Òscar, com que estem tan agafats amb agulles, amb pinces, i que penses qualsevol coseta, ja penses, escolta, saps, que no ens toqui massa l'aire, vull dir que això estic d'acord amb tu. Però avui en dia... ens lesiona, per exemple, el Dijon, ens fotria un mal de cap. És que ja el tenim a mal de cap amb Araujo, tu. Ja el tenim a mal de cap. Si no parlaríem... Ara imagina't aquest. Imagina't el Messi. Tu tinguessis demà... No siguem tan negatius, home. No, però no, estem analitzant. O sigui, tu surts demà amb Araujo en forma i també ho plantejaries diferent. El problema d'avui del Barça és la defensa. I són detalls. I ells no és el mateix que vinguin aquí amb Neymar platòric, que no vinguin sense Neymar, i Di María. Neymar estava ara... I el Verratti, que no el tenen del tot. Neymar i Di María, que... És dubte, també. El Verratti també en deien que... Això amb la Champions són els detalls, tu. Tenir, jugar els partits amb els teus millors jugadors en plena forma. Aquest és aquí que s'emporta la Champions. Tu pots fer una temporada regular, sensacional, però si jugues el partit clau, resulta que el teu crac està lesionat, no té un bon dia, te'n vas en l'altre. Jo, després de veure l'altre dia el PSG, si nosaltres agafem un partidet normalillo, perquè ara... Ja no diem, fotem un gran partit. No, això ja no. Encara tindrem sort, ves què et dic. Jo sóc optimista, vaja, no sé. No. Com a mínim ets més optimista que fa dues setmanes. Fem una mica de porra, fem una mica de porra. Porra, perdona. 2-0. 2-0. Va. 2-0, 2-1, sí. No, 1-0. 2-0, 2-1. No, Òscar, 2-1. Ell s'ha marcat. Doncs 2-1. Ell ha dit 2-0. Ells marcaran. 2-1. Jo crec que marcaran. Jo estic amb ell també, eh. Mira, de veritat que no us estic copiant. Perquè m'ho he apuntat per aquí, 2-1 jo també. Jo veig un 2-1, perquè és que em sembla impossible... Jo anava a dir 3-0, 2-1, no pot ser, o tira el fotis. I em semblaria... Home, però anem a petar allà. Un gran resultat, un 2-1. Inclús et diria que un 2-1 et tensiona molt, perquè tu vas allà molt tensionat, surts a jugar el partit molt tensionat, un partit sense públic, vull dir que tornaràs a reproduir el mateix escenari que aquí. En canvi, tu ara, per exemple, un 2-0, vas allà i ja no saps què fer. Ja no saps què fer. És el que anava a dir. Val més potser sí un 2-1, perquè ja tenim precedents enrere, que ens ha fotut unes remuntades de Galàmbol. És obvi que un 2-0 és millor que un 2-1, ja ho sé, però vull dir, un 2-1, amb altres circumstàncies, et diria un 2-1, em semblaria, i tenint en compte que un 2-1 és un resultat que fa un... Ni el somiàvem. Fèlix, moltes gràcies. Fèlix, moltes gràcies, Josep Maria, Òscar. Escolteu, ens retrobem. Que vagi molt bé, que demà hi hagi molta sort. Força Barça. Nosaltres ara...
buidem el plató, com deia, deixem la Rambla Sant Francesc futbolera, ens anem a la Rambla Nostra Senyora per parlar dels resultats de les eleccions d'ahir. Una petita pausa, tornem de seguida.